que també vau vindre, però van haver d'anar a les cases i aquest any podem estar tots aquí i tenim moltes ganes de que pugueu vindre. Si vol dir unes paraules. Gràcies. Una pregunta. Xiquets i xiquetes, què utilitza? Ui! Deixeu que ses majestats, els reis magos d'Orient, entrin al poble i vengan aquí! Ho sento! Crec que m'era aquí. Doncs jo he preparat una clau que no és màgica, però se fa màgica quan tinguem el senyor Reis. Per tant, li donem la clau al senyor Reis? Sí? Doncs que es produeixi la màgia. Aquí la teniu. Moltes gràcies.